El Centre Cívic del Guinardó acull fins al 3 de desembre l'exposició fotogràfica Canoa, de l'equatoriana Gabriela Quinche. Canoa és un poble de pescadors de la costa del Pacífic de l'Equador que el 2016 va patir un terratrèmol de 7,8 graus que va esfondrar 3/4 parts de les edificacions. L'autora s'hi va estar 2 mesos per retratar la vida quotidiana dels seus habitants, la relació que mantenen amb la natura i la lluita diària per sobreviure en un poble en plena construcció. Al final lo que más importa, ¿no?, es la fuerza que uno tiene y a través de ellos, ¿no?, la fuerza que esta gente tiene de sobrevivir y de seguir adelante, ¿no?, su reconstrucción, digamos, de una manera. Així, a través de les imatges capturades, fa una reflexió personal sobre la pèrdua com a experiència que condueix a la superació. Gabriela Quinche és fotògrafa graduada a l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya i compagina la seva feina de freelance amb projectes personals relacionats amb els paisatges urbans.